Gràcies per ser un èxit de participació i que aquest dematí he començat a seguir amb un acte que heu vist en el programa, més formal, més de la constitució de les 27 territorials de l'Alt Penedès. O sigui que l'Assemblea Nacional ja té representació a tots els municipis de l'Alt Penedès i això no passa a totes les comarques. A nosaltres ens ha costat un temps d'aconseguir-ho, però finalment ho tenim. I una mica era l'acte d'aquest dematí, era l'acte formal de tancament d'aquesta creació de les 27 territorials de presentació. Hem tingut el vicepresident de l'Assemblea Nacional, el senyor Farfany, i ha sigut un acte emotiu i molt maco. I ara, el primer acte d'aquesta tercera tongada, diguéssim, que fem aquí a les Bunyoles, a l'Avinyonet del Penedès, és una mica el primer acte que dona nom o que ajuda en el nom de la festa, que és la Terra Estelada, que n'hi diem, que neix de la voluntat de totes les territorials, de les 27 territorials de la Penedès, de començar a fer coses ara que som tots, no només de petit format cadascun seu poble, sinó de manera conjunta, amb la voluntat de totes, entre 3 o 4, com és el cas d'ara, ara s'han sigut 3, i properament doncs, ja s'estan preparant coses entre altres municipis, diguéssim, per fer agrupadament actes de més ressò mediàtic, no és el cas que estem. Per tant, el Terra d'Estelada no s'acaba demà, sinó que és la primera etapa de tot un procés que en principi ha de durar fins al 9 de novembre i no gaire més enllà. Aquest acte d'avui, aquest primer acte, li dona nom perquè quan vam pensar en aquest nom de la festa de la Terra Estelada, el que volíem fer era un homenatge, diguéssim, a la Terra, que és el que estem defensant en el procés d'alguna manera, que és tota la gent que forma part d'aquesta terra, que és Catalunya, i també el símbol que d'alguna manera ens guia des de fa més de 100 anys, que és el que ens explica aquest documental, que és l'Estelada. I això resumeix el títol del Terra Estelada, un concepte. De manera que ens fa il·lusió poder-vos, no sé si l'heu vist, el van fer per TV3 fa cosa de 9 mesos, però és molt maco, és molt emotiu i jo crec que us agradarà i que permet després fer un fòrum partint de que tindrem la companyia del Josep Colomer, que és membre del Comitè Permanent de l'Assemblea Nacional, i del Jordi Martínez, que és membre del secretariat de l'Assemblea Nacional. Ells habitualment ens expliquen, ja han vingut tots dos aquí, ens expliquen com està el procés, avui també ho faran com a continuació del documental que ens explica el que han fet els nostres avis i besavis perquè nosaltres puguem arribar avui aquí. Encara que sembli que se'ns ha ocorregut i alguns diuen que se li ha ocorregut el mas, no? Amb el documental queda palès que són 300 anys de lluita i que aquests 100 últims anys tenen un símbol, que és l'Estelada. De manera que, si us sembla, arrenquem amb el documental i després ens explicaran com segueix això en el present i podem comentar una mica la jugada de tots els dubtes que tingueu en relació a aquest diguéssim, estiu i tardor tan terminants que ens esperen. D'acord? Doncs vinga, moltes gràcies i som-hi. Sense allargar-nos tampoc excessivament, entrem, si voleu, a comentar tot plegat. Jo crec, bueno, jo quan el vaig veure, que el vaig veure fa dos dies, no l'havia vist per la tele, la veritat és que se'm va posar la pell de gallina perquè te'n dones compte que no és un bolet, és formant part d'una història de recuperació nacional que ve de lluny, que ha patit molta gent, avis, besavis nostres, i més enllà. I bueno, emociona i penso que és guapo que puguem veure-ho, comentar-ho i disfrutar-ho. Jo voldria dir que els pares també. Sí, senyor.
Sí. Si anys donen per allà les quantes generacions. Doncs vinga, donem pas a en Josep Colomer i a l'Antoni Martínez i ens, bé, nosaltres mateixos. Gràcies, Salvador. Bé, bones, bona tarda. Gràcies per convidar-nos, els companys i les companyes aquí de Avinyonet, i també gràcies per la seva assistència en un acte d'aquests que, com sempre diem, però que és cert, que van fent història. Fan història perquè la història no s'escriu amb grans paraules ni amb grans fets, sinó amb el dia a dia, amb aquells petits fets individuals o col·lectius que va fent la gent. Avui mateix, doncs, heu tingut a l'Olèrdola aquesta trobada de les 27 assemblees territorials de l'Alt Penedès. Això és una fita històrica, eh? És una fita històrica, també ho és una fita històrica. Aquests petits actes com el d'avui que fem de reafirmació, perquè volem ser aquí i volem recuperar una llibertat i una dignitat que ens mereixem. Aquesta estelada, aquesta història que ens hem vist avui, és la de, podríem dir, d'aquests últims 100 anys d'aquest procés, però com tots sabeu, aquest procés es va iniciar fa 300 anys, ara farem el tercer aniversari, aquests 300 anys, i que és un cicle que va començar el 1714, que s'ha pagat, com ara recordava un dels companys, s'ha pagat al llarg d'aquests 300 anys molt durament. La gent d'aquest país ha patit molta repressió en moltes maneres, i fins i tot, no només en la vida, no només en l'exili, no només en tortures, sinó també a vegades amb impostos abusius. Els pagesos d'aquest país se'ls va fer un cens del que podien pagar, i aquests eren els impostos que captava l'Estat, i per sobreviure i per poder intentar sortir de la misèria, els pagesos del nostre país van començar a cultivar els marges. I també la petita i mitjana empresa, amb la dictadura franquista, doncs la seva manera de sobreviure, havien de comprar les matèries primeres, l'energia, la maquinària, l'havien de comprar, d'estraper-lo amb els fabricants i els propietaris d'empreses a Madrid. És a dir, que el país aquí, tothom, a nivell del carrer, a nivell d'empresa, a nivell de la pagesia, a les mines, a tot arreu s'ha patit molt. Només cal anar al Berguedà i veure que molta gent, les mines tenen origen de Lleó, d'Astúries. Per què? Perquè els berguedans van ser perseguits i van haver de fugir a França i formar part de la resistència, i a l'època de Franco, pues, es va fer la vista grossa, com se sol dir, amb aquells treballadors que també eren revolucionaris i pillats de rojos a la seva terra, però van poder trobar un racó en el Berguedà per treballar. Per tant, aquests 300 anys han estat 300 anys molt usos per al nostre país, i ara hem començat ja el que podem dir la fi d'aquest cicle. La fi d'aquest cicle comença sobretot amb la manifestació de 2010. La gent que s'havia ja compromès políticament, que havia lluitat molt durament, rep una onada de persones que no havien tingut un compromís polític fins aleshores, i es crea una gran massa de gent que fa aquella gran manifestació que surt al carrer per la dignitat, perquè ja no és només un tema de diners, no és només un tema de salvar la nostra llengua i de salvar la nostra cultura, ja passa a ser un tema de dignitat. I tenim un altre pas important. L'any passat, el 2013, el Parlament de Catalunya, amb 2/3 parts dels seus diputats presents, va fer la Declaració de Sobirania. La Declaració de Sobirania sempre és el pas previ a una declaració d'independència, i això potser a nivell de carrer no és prou valorat, però aquí ja marquem també l'inici, però ja en el Parlament, no només en el carrer, sinó en el Parlament, per aquesta majoria parlamentària que hi ha a Catalunya. Només fa falta mirar els mapes dels resultats electorals de les províncies espanyoles i veure que hi ha dos colors dominants a les províncies espanyoles, el blau i el vermell del Partit Popular i el Partit Socialista Obrer Espanyol, però hi ha unes províncies, segons la terminologia espanyola, a Catalunya i nosaltres al País Basc, que els colors blau i vermell no surten. Som
som un altre país i des de tot el llarg del segle XX a Catalunya s'ha estat votant d'una altra manera, s'ha estat fent una reclamació. 1899 la burgesia catalana ja reclamava un concert econòmic. El 1899, el 2012, aquestes mateixes institucions burgeses, però amb els sindicats, amb els líders de Comissions Obreres i de la UGT, demanaven també a l'Ateneu de Barcelonès un concert econòmic. Per què? Perquè l'asfíxia financera impedeix coses tan elementals com l'estabilitat de les empreses i el que significa al darrere, l'estabilitat i els drets dels treballadors que hi ha al darrere, que són els que aguanten el país. Per tant, hem començat un cicle amb la manifestació de 2010, al carrer, hem començat un cicle amb les institucions, amb la declaració de sobirania de 2013, i ara ja estem en els últims passos, en les últimes pàgines d'aquesta història que esperem que el 9 de novembre podrem ja donar un cop definitiu per recuperar la nostra llibertat i la nostra dignitat. Quan estàvem aquí esperant que ens arribés la màquina, una veïna em deia: bueno, esperem que sigui l'última vegada que vens per qüestions d'independència, eh? Doncs això, esperem que sigui l'última vegada, no l'última que vingui aquí, perquè sempre m'ho he acollit molt i molt bé i torno a repetir el meu agraïment als companys i companyes de la territorial, però sí, a veure si aquest 11 de setembre i aquest 9 de novembre acabem d'una vegada aquest cicle i recuperem la llibertat, la dignitat que tots mereixem. Bé, doncs estem a la vostra disposició per si hi ha alguna pregunta que vulgueu fer, de com tenim el procés, si vols dir unes paraules. També agrair la invitació com a Josep. Només afegir una cosa, que no només el tema econòmic és el que ens asfixia i el que fa que ens uneixi tots, perquè és una realitat que la butxaca sempre afecta a tothom, no? Rics, pobres, tothom es veu afectat per aquest tema, sinó que és un tema purament ja de sobirania, de respecte a les nostres institucions, a la nostra legislació, a la decisió nostra com a ciutadans de donar la nostra representativitat a unes persones que són els polítics, al nostre Parlament, que no se'l respecta, que cada cop que aprova una cosa que allà no els agrada busquen les mil maneres per tombar-la, i ja n'estem una mica de farts que se'ns imposi sempre la seva llei, la seva manera de veure-ho tot, i que aquí se'ns tombi tot el que creiem que és millor per la nostra gent i per la nostra terra. I també afegir que a l'11 tenim una feina de brutal. Hem d'omplir tots els carrers més emblemàtics de Barcelona, a Gran Via de les Corts Catalanes, que pel seu nom les Corts Catalanes, una de les principals institucions democràtiques, més o menys democràtiques d'Europa, representatives, junt amb el Parlament britànic, més història. I després la Diagonal de Barcelona, que tothom pensa en la Diagonal en el 39, en com van entrar els tancs franquistes per aniquilar les institucions catalanes. És el símbol més viu de com el règim franquista acaba amb la realitat catalana i amb les reivindicacions nacionals d'aquí. Per tant, són dos carrers amb molta... i a més conflueixen a la plaça de les Glòries, que la Glòria també és una mica el que volem, no? Doncs ho acaba de posar la cirereta dalt del pastís. Per tant, hem d'omplir aquests dos carrers, els hem de vessar i que surti una baixa molt gran, que s'hagi tot el món, una baixa de voluntat de votar i sobretot una baixa de victòria de cara a l'11 del 9 de novembre, i a partir d'allà ja engeguem a la construcció real del nou estat sense que ningú més ens digui com hem de fer i com ens hem de gestionar. Ja està, gràcies. Si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió, endavant. Si m'ha preguntat, heu calculat més o menys quanta gent fa falta per omplir la UB, la B baixa? Se sap o no? 7 milions i mig de persones. Fa 200 anys que lluita per la independència. Em penso que en deu fer més, perquè com Felip sí que va venir a Catalunya, doncs ja per almenys feia 100 anys que es lluitava. Segurament, no ho sé. Bueno, ja hi va haver la guerra dels segadors, que es va perdre, pel tractat dels Pirineus, es va perdre tota la Catalunya Nord.
que mai ha estat reivindicada per l'estat espanyol. Sí que s'ha reivindicat Gibraltar, però mai s'ha reivindicat la Catalunya Nord, per tant vol dir que els catalans no formem part del Reino d'Espanya, vull dir, no dic massa, i sí, però això ja seria des de mig segle enrere. En això hi ha una mica, des del moment que hi ha la unió dinàstica entre Castella i la Corona d'Aragó, aquí és el moment en què les institucions catalanes comencen a perdre pes, perquè el sistema polític era molt diferent. A Castella era un sistema basat més absolutista, més de règim, amb una oligarquia que era qui manava, i amb grans terratinents, amb grans senyors, i no es tenia en compte cap altre braç, a banda del braç eclesiàstic, no es tenia en compte el braç popular, diguem-ne. En canvi aquí era un sistema molt diferent, on el rei havia de demanar també permís a les Corts per fer les Corts catalanes, que estaven formades per el braç militar, format per gent que eren de casa de la noblesa, el braç eclesiàstic, i després el braç popular, que eren normalment burgesos, però gent més del poble, sense drets divins de cap mena, i havia de demanar permís en aquest sentit. És en el moment en què s'uneixen per la unió dinàstica Castella i la Corona d'Aragó, que és una de les institucions catalanes pròpiament dites, comencen a patir el ressentiment, i és un constant cúmul que culmina amb el 1714 i amb el decret de Nova Planta, que ja les esborra del mapa definitivament. Castella era la senyora i Aragó era el senyor, i sempre han volgut governar la senyora, tot aquí s'han plantat. Home, de fet, el tema aquest de les senyores és més afegir. Nosaltres tenim un procés que les dues principals entitats de la societat civil estan dirigides per dues senyores estupendes, la Carme Forcadell i la Muriel Casals, que ho porten molt bé i ho gestionen molt bé, i per tant trenquen tòpics també, perquè normalment sempre al cap els líders polítics tots són homes, i no. Un procés que a més trenca tòpics en aquests. El que sí que us animaria, mentrestant, és sobretot, és important que es vegi la nostra presència, la nostra reivindicació. Heu vist en el reportatge que el fet de reafirmar-nos és molt important. Es poden fer moltes accions, ara és un moment que necessitem molts voluntaris, necessitem voluntaris d'aquí a l'11 perquè volem votar, i de l'11 al 9 perquè volem votar sí. Totes aquelles persones que puguin dedicar hores, que puguin dedicar idees, que puguin dedicar treball, doncs sobretot poseu-vos en contacte amb les assemblees territorials, perquè us necessitem quanta més gent millor. I mentrestant també és molt important no només aquesta força de treball, aquesta força en hores, sinó que es visibilitzi aquesta reafirmació. L'altre dia, no sé quin diari d'aquests internacionals deia Rajoy està perdent la batalla al carrer a Catalunya, no? Perquè clar, tots els turistes estan veient estelades i estelades als balcons. A nosaltres ens sembla una mica normal, però la gent, fins i tot la que ve de visita, allò que venen parents de Madrid, de Saragossa, al·lucinen, en qualsevol dels barris de Barcelona, no diguem ja amb aquells que en tenen més, sinó en qualsevol, perquè hi ha una onada d'estelades. Per tant, el que us demanaríem nosaltres també és, sobretot aquestes campanyes d'estelades als balcons, a les finestres, en llocs ben visibles dels pobles. Molts pobles ja tenen estelades a les rotondes, estelades a l'entrada, a la sortida. Feu aquest esforç també d'anar fent que ens fem visibles, que realment aquesta batalla, com deia aquest diari sobre el Rajoy, que es vegi aquesta força, perquè això també ens encoratja, ens autoafirma, és molt important. I és molt important tot el tema d'inscriure's. Volia fer esment a un article de José Antonio Zarzalejos, exdirector de l'ABC, que explicava, i això realment, quan ho vaig llegir vaig comprendre fins a quin punt el treball que estem fent entre tots nosaltres és important, i a més en aquest sentit ens han ajudat tant els tècnics informàtics. Deia el José Antonio Zarzalejos que el president Mas recolzava en el procés independentista, tenia dues potes, una en el Parlament, deia ell, amb Esquerra Republicana, i una altra en el carrer amb l'Assemblea Nacional Catalana, que tenia censats 1 milió de persones per fer un procés insurreccional. És a dir, des de Madrid
el fet de que la gent s'apunti, el fet que la gent s'apunti impressionava molt, perquè és que està donant la força de la gent que hi ha al darrere. Per tant, jo us animaria a que no digueu això, ja hi anirem, no. Apuntem-nos tots i fem difusió de la importància d'apuntar-se. La importància d'apuntar-se, això és molt, molt, molt important. I així s'ha valorat també des de l'Estat espanyol. També és un tema de reafirmació nacional. Hi havia allà primer una pregunta. Sí. Què més es podria fer per incorporar en aquest procés o per obrir un debat a tota la gent que no és de matriu de socarreu catalana? A tota la gent que sociològicament pertany a la cultura espanyola i mai s'ha adonat que aquí és un altre país diferent, que això no és Espanya. Aquí dic dues coses. Catalunya, als principis del segle XX, tenia 1.900.000 habitants. 1.900.000, en aquests moments som 7 milions i mig. Com s'ha engrandit, com hem passat d'un 1.900.000 a 7 milions i mig? Doncs, al llarg del segle XX van arribar uns 3 milions de persones de regions de l'Estat espanyol. 3 milions. Un milió i mig van venir entre el 50 i el 75. Per què ho dic això? Perquè si les persones que han vingut en aquest país, d'Andalusia, de Múrcia, de Galícia, de l'Aragó, de Lleó, si totes aquestes persones, el seu gruix, la majoria d'aquestes persones no s'haguessin sentit el nostre país com el seu país i la nostra llengua com la seva llengua o la llengua dels seus fills o dels seus nets, perquè no tothom ha tingut el temps ni les possibilitats d'aprendre-la, però si totes aquestes persones que han vingut de fora no haguessin sentit aquest país com el seu propi i la seva llengua com a pròpia, el nostre poble com a poble i la nostra llengua haurien desaparegut fa molts anys, fa dècades. Per tant, és important tenir present que la gent que viu en aquest país, 2 de cada 3, som immigrants o fills de la immigració. Jo mateix, el meu segon cognom, per part de la família de mare, és burgalès, castellà. Per tant, la majoria de la gent que estem aquí som gent de fora. Terrassa, a principis de segle, tenia 15.000 habitants. A finals de segle en tenia 180.000. Una candidatura independentista és la que va guanyar les eleccions europees. Per tant, les persones que han vingut de la resta de l'Estat espanyol aquí, en la seva gran majoria, s'han sentit aquest país com a seu. La immersió lingüística va començar a Santa Coloma de Gramenet, no ho oblidem. I una de les primeres persones que va posar aquesta denúncia pel tema del català no era ni de nacionalitat espanyola. Per tant, la majoria de gent en aquest país se'l sent com a seu. Ara, és cert que hi ha persones que encara no se'l senten com a seu, hi ha persones, pel que sigui, perquè hem nascut fora, i no oblidem també que persones que han nascut a l'estranger, sobretot les onades migratòries que han vingut al llarg de finals dels 90 i sobretot al segle XXI, estem parlant d'1.200.000 persones, també se senten com a propi aquest país, la majoria, encara que ens trobem a vegades pel carrer, que potser és això que parla en castellà, però és el que faríem nosaltres. Si jo migrés a Alemanya, el meu fill li parlaria català. Vull dir, són dos temes que no hem de confondre. Ara bé, què és el que podem fer fins i tot amb aquelles persones que no se'ls senten com a propi? Doncs primer, conèixer nosaltres la nostra història. Hem de conèixer bé la nostra història per saber-la explicar, perquè és una història que comença el 1714, o fins i tot podríem parlar de la Guerra dels Segadors, o com comentava el Jordi, de molt abans, però el punt crític començaria amb el decret de Nova Planta, explicar això, saber explicar també que tenim unes repressions al llarg del segle XIX, el general Espartero, que el general Espartero tenia un carrer, ell va imposar com a càstig a la ciutat de Barcelona, que se li dediqués un carrer després de bombardejar-la des del castell de Montjuïc, que la Ciutadella, és important anar a conèixer la història que ha quedat al descobert en el Born, és important conèixer-la a fons, perquè hi ha detalls que ens expliquen molt bé la història, o sigui, una Ciutadella, però què vol dir aquella Ciutadella? Doncs que va desaparèixer una part molt important de la ciutat, que els veïns, quan expliquen l'exposició, s'han trobat vaixelles senceres
Què vol dir trobar vaixelles senceres? Doncs que la gent no se li van donar un termini, se'ls va expropiar, van poder marxar, no, no, que van entrar un dia i els van fer fora de les seves cases, no? Explicar què va passar també amb tot el moviment obrer i anarquista a finals del segle XIX, amb el Ferrer Guàrdia, amb l'escola moderna, amb tota la pedagogia, explicar totes aquestes històries, explicar també que si la guerra civil no hagués estat només un aixecament contra la república, sinó que també va ser una guerra contra Catalunya, perquè si no, no s'hauria abolit la llengua catalana ni les institucions catalanes, i fins i tot que en el funeral de l'expresident Suárez hi va haver un cardenal, el senyor Rocco Varela, que encara es va atrevir a dir que a Espanya es donaven les condicions per fer una guerra civil, que estava dient que el procés independentista mereixia com a resposta una altra guerra. Això ho hem d'explicar, hem de conèixer la nostra història, d'estimar el nostre país i saber explicar que és un país que s'ha lluitat molt socialment, que hi ha hagut un moviment cooperativista molt important a Catalunya en tots els àmbits, fins i tot Antoni Gaudí té un a Mataró, actualment encara es conserva una sala que era de la seva època vinculada al socialisme utòpic i al cooperativisme. Moltes d'aquestes coses, fins i tot detalls que poden semblar que només afecten a la burgesia, però per exemple el Liceu de Barcelona és probablement l'únic teatre d'òpera d'Europa que, com que no estava sostingut per la monarquia no li interessava, doncs es va crear una societat privada dels burgesos que tenien el seu liceu i per tant no tenien llotja real. És a dir, que aquí a Catalunya siguis pobre o siguis ric, no has format part d'aquest estat. I la gent s'ha hagut d'espavilar, i per això ha tingut tanta importància el cooperativisme, per això ha tingut tanta importància el Claver amb el seu moviment associacionista, per això ha tingut tanta importància tot el moviment obrerista, i que aquest moviment obrer, en el moment en què s'ajunta amb el catalanisme, Francesc Layret, el Noi del Sucre, fins i tot Lluís Companys, desapareixen. No només desapareixen per motius sindicals, sinó se'ls fa desaparèixer perquè estan fent una cosa que és molt perillosa per l'estat espanyol, que és unir obrerisme i catalanisme. Penseu, per exemple, que Lluís Companys és l'únic president democràtic del món o Europa executat i que, a més, França i Alemanya han demanat perdó i l'estat espanyol no. Totes aquestes coses s'han d'explicar. Després també explicaríem moltes altres coses. Què explicaríem? Doncs només amb l'última notícia sobre el port de Barcelona ja clama el cel. Com pot ser possible que el 50% dels beneficis del port de Barcelona ara hagin d'anar a cobrir despeses de ports deficitaris? Què vol dir això? Doncs implica estancament, llocs de treball, i així podrien donar molts i molts exemples. Per no parlar de les infraestructures en l'estat espanyol es construeixen per motius polítics, però no per motius de necessitat i motius de rendibilitat, com passa a qualsevol país. És a dir, les empreses, a totes les democràcies europees, estan pensades per fer diners, però no només amb l'objectiu d'explotar fins a l'últim cèntim, que posi en risc el mateix futur dels treballadors, que creïn inseguretat jurídica, com fa l'estat espanyol. És a dir, hi ha molts i molts arguments. És important que prenguem aquests arguments, des de les territorials, que es fan xerrades, que es fan formació, participar en tots aquests actes. I després, una cosa molt, molt, molt important, que tinguem molt, molt de respecte, que escoltem a la gent, que escoltem a la gent. Jo recordo quan vam fer una de les primeres sessions de formació al Baix Llobregat, els companys ens deien, no, si nosaltres quan parlem amb la gent, molta gent ja veu la independència, però el que els preocupa és què els passarà en els seus parents d'altres pobles. L'altre dia el senyor Monago ho va reconèixer, després de tantes burles que s'ha fet del dèficit fiscal, de l'espoli fiscal, el president d'Extremadura va presentar una resolució al Parlament d'Extremadura per evitar que Catalunya tingui un concert econòmic. Per què? Perquè ho reconeixien la proposició de llei, que si Catalunya tenia un concert econòmic, perdrien un 12% dels ingressos, perdria Espanya 16.000 milions, donava la famosa xifra emblemàtica dels 16.000 milions, i ells es veurien obligats a retornar sanitat, competències d'educació, sanitat, serveis socials. Per tant, nosaltres hem d'explicar que tot aquest malbaratament de recursos que fa l'estat espanyol, tot aquest espoli fiscal, no serveix de res. Solidaris, sempre,
sempre hem de ser solidaris, però la solidaritat sempre ha de tenir una data de caducitat perquè la gent no necessiti de la solidaritat. Això és aquí i a qualsevol país del món. Als Estats Units, quan demana una subvenció, ja li diuen i quan deixaràs de necessitar la subvenció? Això és així. I aquí a la Generalitat i les diputacions ja fan, ja incorporen aquestes clàusules. Quan deixaràs de necessitar la subvenció? És com ha de ser. Jo li explicaria aquestes coses. No sé si ha respost a la pregunta. Si em deixeu fer una molt curta intervenció. A mi el que em preocupa una mica és aquesta autosatisfacció que podem tenir de dir no, és que crec que la incidència que nosaltres tenim sobre la gent de cultura que es consideren culturalment i nacionalment espanyols, la incidència que tenim és molt pobra. Com si els catalans no podem incidir en aquesta gent i no estem fent prou per debatre i per incorporar-los a un debat i a una comprensió de quin és aquest país i de quin és el futur que hauríem d'encarrilar. I llavors em penso que aquesta pedagogia és més una tasca més col·lectiva que no pas individual, o sigui, és una tasca organitzada i sistemàtica, i que l'eina és més, no tant unes lliçons d'història, de divulgació històrica, sinó parlar de condicions de vida, de dir, senyors, ens està passant això i això i això, perquè Espanya voldria doncs, que Catalunya desaparegui del mapa com a potència que els pot fer boca. Si voldríem anorrear del tot Catalunya, perquè llavors se sentirien amples i podrien fer el que vulguin. Jo li podria dir que aquesta feina és la que fan les territorials dia a dia, amb les paradetes, amb les xerrades, amb actes públics, també intervenint en debats espontanis que poden sortir en el mercat, a les botigues. És aquesta feina de pedagogia que anem fent tots, de mica en mica. S'ha avançat molt. Jo li podria dir, soc de la territorial de Nou Barris de Barcelona, molts barris que es van construir i créixer amb les onades migratòries dels anys 50, 60, de molta gent de la resta d'Espanya, i molta gent es pot sentir espanyola, es pot sentir que s'expressa amb la seva llengua materna, la família, però que les campanyes del signe un vot funcionen molt bé, que les consultes sobiranistes que vam tenir en el 10A de 2011 van tenir uns resultats extraordinaris. Fins i tot teníem a vegades persones que ens deien jo voto el PP però quiero la independència, o sigui que des de la nostra òptica ens pot sorprendre, però hi ha persones que no s'han identificat amb el que podríem dir la democràcia nacionalista, però en canvi sí que han arribat a la conclusió que el millor pels seus fills és la independència. El que en podríem dir un independentisme racionalista que creix a base de veure tots aquests arguments que podem explicar de l'espoli fiscal, de les polítiques que es fan a Madrid sobre la pagesia, de la inseguretat jurídica que es creen a les empreses i que això les perjudica, tot això la gent ho veu molt més del que sembla, i els resultats de les eleccions de la Unió Europea ens van indicant que aquesta tendència és la que va creixent i va en augment. No sé si voldries afegir alguna cosa. El mateix que diu el Josep, que de vegades també els acostumem a estereotipitzar nosaltres mateixos i els acostumem a renunciar a intentar convèncer-los. I això és el que no hem de fer també. Hem de trencar una mica els tòpics i ens hem de abandonar aquests tòpics de que són un altre, no ens volen escoltar, se senten més espanyols que pas catalans. Ho estic dient com a reflexió general, que també hem de fer això, de trencar aquests tòpics, que no ens faci por anar-hi allà i parlar amb ells, perquè realment ens podem de sorpreses, com ha dit el Josep, però al final són gent que viuen aquí, que també veuen com els hi tanquen el cap, com les urgències no funcionen, com la freqüència de l'autocar del bus que passava pel barri ha baixat, com l'educació, com l'escola del seu fill, en comptes de 25, ara n'hi ha 30 alumnes, ells també ho veuen aquestes coses. Per tant, nosaltres creiem que hem de trencar aquests estereotips, aquesta por que tenim nosaltres de parlar amb ells, anar-hi i ens trobarem amb sorpreses bones. Thank you.
de la granada. D'aquí 10 minuts ja vindreu, eh? Vale. Mira, mira! Au! Molt bé. No, aquest prou. Ara fa... Amb què? Vés-ho a baixar. Jo, baixa. Jo, conyo. Bona tarda.
a reveure. I l'altre sí, deixa que ara l'hem començat, i pruga encara en tenim bastants dies, la pera menys, i la cirera és una setmana. Sí, penso que la setmana que ve potser quedarà... Molt bé. Gràcies. Ara tens la tienda molt. El problema és que nosaltres no podíem fer la fira demà. I tal, com va això? Perquè demà hi ha fira. Hola. Coneixem el torró. Thank you.
Hallelujah, LSE and soul, yeah, yeah, yeah.